per la Comissió d'Entitats han marxat des de l'Ajuntament de Sabadell fins a l'Hospital Parc Taulí. Reclamen un servei universal, gratuït, de qualitat i de proximitat. Yo qué sé, pues imagínate que ya llevamos años que no quiere. D'atenció primària, CAPs, els dissabtes, així com la continuïtat assistencial de les 24 hores dels centres on es van tancar. Exigim que tots els CAPs de la nostra zona amb referència de l'Hospital Taulí siguin gestionats per l'Institut Català de la Salut i disposin del personal sanitari i de serveis propis necessaris per tal de donar una assistència digna. Exigim proximitat de l'atenció primària, amb disposició d'espai i personal sanitari i de serveis propis, per tal de poder garantir l'assistència. El estado de los CAP, de los barrios y pueblos por el colapso del hospital del Taulí. Estamos aquí porque exigimos medidas urgentes para paliar tanto dolor a los pueblos por la falta de médicos y materiales, como es posible que un hospital falte hasta el suero para curar a los pacientes. Que no somos usuarios del sistema sanitario, somos los propietarios de la sanidad pública catalana, porque la pagamos con nuestros impuestos. Lo que hay es una contradicción clamorosa, es que somos los propietarios, pero la gobiernan gentes ajenas a ella, como fue Boi Ruiz, conseller de Salud en el 2008, que la dejó caer justificando la crisis para beneficiar a las clínicas privadas.